perquè les grades moltes vegades hi ha rucs d'abelles i quan plou es mullen i fa fred. Tots els pares, mares i germans, etc., han de passar per allà per veure els partits i els entrenaments. Per tant, és un camí molt transitat per tothom i que va al camp de futbol. Per això volem que es millori aquest camí i hem pensat que la millor manera de fer un caminet d'encimentat per seguretat i facilitar el pas cap al bar. S'asfaltarà amb ciment i proposem també que en el ciment, quan estigui fresc, es pugui fer una impressió de les mans del Pep Guardiola o d'algú important del club. S'hauria de netejar el camí i encimentar-lo, per això no caldria contractar ningú, la brigada se'n podria encarregar. Per tant, el cost seria menys de 5.000 euros. I gràcies.